El jutjat ha desestimat la demanda de diferents socis contra el casino menestral per l'acord de l'Assemblea del 9 de març de 2015, on, entre d'altres temes, es va aprovar signar un conveni amb l'Ajuntament de Figueres per crear una fundació patrimonial i encarar la darrera fase de les obres. El resultat és aquest, que la sentència diu que ni formalment ni de fons no s'ha vulnerat cap dret i per tant s'ha fet absolutament correctament i democràticament, i per això desestima la, la demanda formulada per les, persones, les dues persones que van impugnar aquest acord i la declara eh, ajustada a dret i condemnen aquestes persones a pagar les costes que han provocat amb aquest recurs. A la roda de premsa, el president del Casino Menestral i l'alcaldessa de Figueres han coincidit a afirmar que s'ha perdut un any i mig. Han passat un any i mig, s'han perdut molt de temps, i esclar, tot ha de, ha de continuar, no? però en eh, un temps d'un any i mig de demora. No? I llavors també volem que l'Ajuntament segueixi, o voldríem que seguís amb, com llavors i pensem que ho farà, però... La voluntat està intacta, és la mateixa. Ara que per fi s'ha demostrat la validesa i l'honestedat de tot el que es va proposar a l'Assemblea, podrem tornar a reprendre el que va, eh, el que va començar a més de, de març de, 2015. de 2015. Malauradament, hem perdut un any i mig, eh? tot sigui a fi de bé, tot sigui a fi de que no tornin a passar aquestes coses, de que la ciutat ha d'avançar i no pot quedar parada per poquíssima gent que ni fa ni, ni deixa fer. L'alcaldessa ha recordat quin seria el funcionament d'aquesta fundació. Fer una fundació patrimonial, participada per l'Ajuntament i per l'Associació Casino Menestral. El, el, el patronat d'aquesta fundació tindrà membres de l'Ajuntament i membres de l'Associació Casino Menestral. Fundació que l'únic objectiu que tindrà és preservar l'edifici. O sigui, una fundació patrimonial vol dir que s'incorpora l'edifici en aquesta fundació. Ara bé, l'ús i l'activitat serà, com ha estat fins ara i com ha d'estar per sempre en mans de l'Associació Casino Meneststral. Això ens permetrà, doncs, invertir diners públics de l'ajuntament i d'aquelles administracions que puguem anar a, a demanar eh, que ens ajudin a acabar doncs, aquestes obres. Ara caldrà crear aquesta fundació i concretar l'import que falta per acabar les obres i que pot voltar als dos milions d'euros. Els socis que van impugnar l'Assemblea poden presentar recurs, però encara no han anunciat quina serà la seva postura.